aguanto ya. Com queda? Diuen que estava molt afegit, però clar. Sí, el partit ha sigut correctíssim, els jugadors m'han donat tot, perquè al final sí, és l'últim partit i tothom té ganes de jugar-lo i alguns jugadors no estaran aquí l'any vinent, malauradament, i llavors tothom tenia ganes de jugar-lo. Moltes gràcies, ha sigut un dia molt gran, d'aquells que difícilment oblidarem. Viure aquestes emocions amb tota la gent que has estat treballant dia rere dia durant 10 mesos, i més de la setmana que veníem, una setmana que considero que s'ha sigut una mica injust amb nosaltres. Quan dic nosaltres dic amb la Junta, amb el club, amb els jugadors, doncs això fa que sigui encara molt més gran i el resultat aquí es veu amb l'emoció que està visquent tothom i ara disfrutar-ho i durant el dia d'avui i a partir de demà ja preparar l'eliminatòria.